La Generalitat va crear la Fundació Comunitat Valenciana Regió Europea com a plataforma per a la defensa dels interessos valencians a Brussel·les i amb l'objectiu de fomentar la participació dels teixits associatiu, empresarial i social de la Comunitat Valenciana. La Fundació persegueix ajudar a la societat civil i econòmica valenciana a aprofitar les oportunitats que ofereix Europa a les regions i impulsar el coneixement de les polítiques i programes desenvolupats per les institucions europees. Instituïda al novembre del 2003, ha consolidat el seu paper d'interlocutor entre la societat valenciana i la Unió Europea. La Fundació manté contacte directe amb tots els sectors econòmics valencians a qui informa regularment sobre la realitat europea que els afecta. La Fundació vol acostar Europa a la Comunitat Valenciana i a la Comunitat Valenciana a Europa. La Fundació realitza un seguiment exhaustiu de les iniciatives de la Unió Europea amb incidència directa en la Comunitat Valenciana. Per això, la Fundació manté relació directa amb els òrgans comunitaris responsables de dites iniciatives. Aquest esforç ha permès garantir que el valencià pugui ser utilitzat davant de les institucions europees i també crear la xarxa de regions d'efecte natural per a defendre la concessió de fons de transició a la Comunitat Valenciana en el període 2007-2013. Una altra acció estratègica ha estat la gestació de la xarxa de regions amb dèficit hídric per a defendre els interessos valencians en les polítiques hídriques europees. A més, l'aposta pel foment de la competitivitat i la innovació en la Comunitat Valenciana ha permès que siguem l'única regió espanyola membre de la xarxa de regions de Lisboa. L'objectiu d'esta xarxa és promoure el creixement econòmic sostenible basat en la innovació, el desenvolupament sostenible i la millora de la competitivitat, per a generar societats amb plena ocupació. La Comissió Europea ha reconegut aquest esforç concedint a la Comunitat Valenciana l'organització de la Conferència Anual d'Innovació, Europa Innova. La Fundació és la ferramenta dissenyada pel Consell per a facilitar la transició de la Comunitat Valenciana a l'objectiu competitivitat. Per a complir este fi, hem desenvolupat una metodologia basada en la col·laboració público-privada amb altres regions en projectes europeus d'innovació, formació, transferència de tecnologia, societat de la informació i energies renovables. En aquest sentit, la Fundació ha creat la xarxa de regions de projectes europeus per a promoure la participació de la societat civil en la creació de consorcis internacionals que invertisquen fons en innovació en la Comunitat Valenciana. Tant el Consell com la Fundació tenen un compromís sòlid amb les polítiques mediambientals i socials. Este compromís ha despertat l'interès de les institucions europees i més concretament del comissari de Medi Ambient, Stavros Dimas, qui va visitar l'estat de la Comunitat Valenciana durant la Green Week, o Setmana Verda, organitzat per la Comissió Europea. Quant a les polítiques socials, la Fundació treballa per a fomentar la formació dels jóvens, la integració laboral d'immigrants i dones i per acabar amb la violència de gènere. La Fundació aposta per recolzar els jóvens valencians i acostar-los a Europa. Per això, ha reforçat el seu programa de formació i orientació laboral. Aquesta iniciativa ha facilitat a 40 jóvens la realització de períodes de pràctiques professionals en la Fundació. També orienta sobre els programes de formació i beques que ofereixen les institucions i organismes de la Unió Europea. La Fundació compta amb una pàgina web actualitzada diàriament. Esta ferramenta d'accés gratuït ofereix als ciutadans i entitats de la Comunitat Valenciana informació pràctica especialitzada sobre la Unió Europea i enviaments periòdics d'informació a través de llistes de correu. A través d'esta pàgina, també és possible informar-se sobre projectes europeus en fase de preparació per als que busquen socis, bones pràctiques d'altres regions o idees per a nous projectes.
la Fundació orienta els agents de la Comunitat Valenciana en la presentació de projectes a les convocatòries de la Unió Europea, difon la recerca de socis internacionals i facilita la creació de consorcis europeus al informar els agents valencians dels programes comunitaris. A més, participa com a soci de difusió internacional de projectes per mitjà d'activitats de divulgació internacional. La Fundació Comunitat Valenciana Regió Europea s'ha constituït com una peça clau per a tendir ponts entre la societat civil valenciana i les institucions europees. La seva naturalesa única l'ha convertida en un model de representació i participació en la construcció europea.